Al manco, 19 persones han estat detingudes durant el desallotjament de la protesta a la Jonquera, on també s'hi ha sumat la Guàrdia Civil. Els efectius antidisturbis de la policia francesa han iniciat aquest matí el desallotjament dels manifestants, asseguts al pas fronterer de la principal connexió entre França i Espanya, fent servir, entre altres, mètodes el gas pebre. Mentre els Mossos d'Esquadra situats a la Jonquera també han intervingut per desallotjar els concentrats. D'altra banda, el president de la Generalitat, Quim Torra, ha defensat el dret de protesta. Per mi la màxima preocupació és la gent, és veure com tot això va evolucionant. Fins ara la gendarmeria havia actuat, penso que molt correctament. Bueno, anem veient com continuen arrencant a la gent d'allà. La Confederació Espanyola de Transport de Mercaderies ha xifrat en 5 milions d'euros les pèrdues dels transportistes en aproximadament 8 hores de circulació interrompuda. La plataforma Tsunami Democràtic va tallar ahir la P7 a l'altura de la Jonquera per demanar, segons un comunicat, que el govern central s'assegui a dialogar sobre l'autodeterminació. Els manifestants hi han passat la primera de les 3 nits que tenien pensat fer.